Què diu? Com esteu? Revela. Avui vaig a tirar-me d'un d'aixòs vídeos raros i potser un poc asquerosos, que podríem dir-li, en quant a paella se refiera, no? Què podríem dir? Perquè ha anat jo al líder i ha vist un plateret de paella. I diu, ui, què? Que no menjaré això, avui? Així ben rapidet. Mira, quin paellonet, quin plateret de paella. Aneu a veure. Mira. Mira. Paella de fruta de mares, no? Se llama això, fruto di mare. Ahí va. Però lo bo, bueno, així diu que porta el mejillonet. Anem a pegar-li la volta. Mira. Embalsado al vacío. Anem a pegar-li la volta i ja veureu a on, el que diu així, més o menys, perquè ho veiscau. Ahí fica que risotto, arroz con garnelen, que es que les gambetes. I després és el mejilló. Mitxalec vol dir en la càscara, no? En la cascareteta, o la clòtxina, com se diu això, no sé com se diu. Ja se m'olvida parlar el valencià i l'espanyol i se m'olvida tot. Però el bo és que me trobe a Alemanya, com veu, ha comprat ahir al Lidl 300 grams de paellonet. I el bo és que diu que en un minut ja està fet. A 750 vatios, tires mà i en un minut ja està. Ara bé, on han fet este platanet? Mira-ho. Tireu-ho d'ull. Això és en Grècia. En Grècia. Això ho han fet en Grècia. Els griegos han tirat una de paellonet des d'allí, ho han ficat dins d'això, que país que siga per fer un canelón d'eixos que venen congelats també, i ja està, ho han tirat així al Lidl d'Alemanya i han dit, paella, a veure si te ho fotràs o no. Entonces anem a tirar-me de microondas, a veure què és d'ací, este paellonet. Vaig a ficar-lo. Ya que llevar primer l'embolic el paper, lo dic jo. A veure, és que en una mà ja van, com l'altra estic aguantant. I mireu quin coloret més asquerós. I se mejilló que n'hi ha ahí, jo no sé si m'atreveré a pegar-me. Què país que tinga també? Això d'ahí què és? País que tinga espinaques, no? També, d'ixes. Bueno, vaig a tirar-ho dins del microondas, a veure què passa, diu. Ahí va, caladins. Hola, caladins, com si foren palomitetes. Esperem un minutet, més o menys, que diu que és el que tarda en fer-se un paelló. Mira quin arrotxor ha quedat així, de la safrà que li hauran inventat, o de lo que siga, tu. No sé si després d'això podré menjar alguna vegada més. Mentre esperem, dir-vos que si voleu un vídeo per algun aniversari o alguna cosa, entreu en www.miquelserrano.com, que ahí fem vídeos per aniversaris, i de més cosetes. Jo crec que ja està, tampoc cal calentar-ho ahí com si fos el dimoni, perquè això, mira, ja està fent prup, com si foren palomites. Prup. Bueno, bé, ja està, ja. Parem-ho. A veure qui és d'ahí, tu. Mira. Mira el que ha eixit, Mira el que ha eixit. Anem a pegar-me en etxa, a veure. Com veieu, això és una massa per fer parets. O alguna cosa així. Sí que porta, país que porta espinaca també, tu. Mireu, això què és? Una espinaca, no serà? Pèsols, tot ahí. Bueno, recem. Mal parits, Vaig a fotre'm un altre, a veure.
No, mal parís, que asco, tu. Buah. Però a veure qui té castanyes darrere este mejillonet. Mira-la ahí. I això no tinc castanyes de menjar-me'l, tu. Això té que vindre d'allí de Grècia, que això pareix ja siga una orella, no? Pareix una orella. Mireu, això no té color ja de res. Això jo no me'l fotré. Anem a provar una gamba, a veure si a vegades. Gamba pelada, ja. Més dura que una espardenya. Bueno, bé. Així ho teniu. Després, mal d'estómago tindré, què diríem? Malparits de Lidl, d'ací d'Alemanya, lo que mos fan tirar-ne o fer passar com a paelló, i ho porten de Grècia. Aquí ho és pa, esto és l'empastre. Mira, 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 mira. Quina asquerositat, tu. Bé, si tinguera un gos, pues li donaria d'ell, o un gat, però si no, pues n'hi haurà que... O m'emborratxa i després, això que estàs borratxo, i després ja te menja el que siga, o difícil ho veig. Vei! Ixa era el paellonet d'ahir del Lidl. Mal pareix, Collons. Ui.